Ràdio Mogent, ha arribat l'hora de parlar sense embuts. Ei, hola, això és el Sense Embuts. Hola, sóc en Ramon. I jo, en Jan. Que comencem. Què heu fet aquest setmana? Com esteu? Què heu fet aquest cap de setmana? Avui, dimarts 8 de novembre, tenim amb nosaltres els companys de primer, segon, tercer, quart, cinquè i sisè. Són els delegats de comunicació. Comença el programa número 1. Avui sentirem un reportatge de 5è A. Parlarem del nou canal SX3 i inaugurem el Minut de Glòria amb l'Ariana, de 5è B. I donem pas a l'actualitat amb la Carla i l'Arnau. Coses que passen o que passaran. Gràcies, jo sóc la Carla. I aquests són els titulars d'avui. Els titulars. El primer titular d'avui és el túnel del terror al pati de l'escola. El segon titular és que totes les portes estan acabades. I el tercer titular és que els nens i nenes de primer i segon van al teatre. Al túnel del terror hi ha hagut 1 hora i mitja de cua. Va ser tot un èxit. Totes les portes estan acabades i la de 5è ha sigut molt divertida. Hola, sóc l'Oriol i la nostra porta es diu Els Plurilingües. Està molt divertida. I els nens i nenes de primer i segon van al teatre per veure una obra molt divertida. Es titula Tripula. I fins aquí les coses que passen o que han passat. Seguim. El temps. Aquesta setmana s'esperen núvols i sol. Aquesta setmana us recomanem que porteu paraigües perquè potser plou alguns dies. Informació elaborada amb el suport del Servei Meteorològic de Catalunya. Hola, em dic Oriol i els nois i noies de 5è A ens han estat fent periodisme de carrer. De fet, ens han estat fent periodisme de passadís. Escoltem a continuació el reportatge sobre com arribem a l'escola. El reportatge.
Avui volíem saber com s'ho fan els nens i nenes per venir a l'escola. Així que hem parlat amb alguns nens de tercer, quart, cinquè i sisè. La majoria venen a peu, però també tenim altres que venen en cotxe o en patinet. Tot depèn d'on viuen, perquè hi ha gent que viu de prop de l'escola i hi ha altres que viuen de més lluny. Visc a la Roca, a una cantonada del camp. Davant de la meva casa tinc camp. Visc a les Roques, a prop de la plaça. Sí, vic a la Roca del Vallès i vic a prop del Cap. A les Franqueses. Visc a Granollers. Sí, vic a la Roca, vic on està Correus o la Paperots. Sí. L'Oriol, per exemple, ve amb cotxe perquè caminant, impossible. No, per això hauria de marxar com a molt tard a les 5 A les 5 del matí? del matí. Sí. A mi m'agradaria molt venir a peu, però com que visc en lluny no és possible, hi he d'anar en cotxe. En canvi, la d'Elisa ve a peu perquè li agrada. Vaig caminant perquè m'agrada i perquè ho tinc a prop. Sí, m'agrada molt perquè puc jugar amb les línies del terra. També tenim molts companys que venen en patinet, perquè és un transport molt divertit i útil. Jo vaig amb el meu patinet, que com tinc la meva casa no molt lluny de l'escola, puc anar amb el patinet i amb el patinet vaig bastant més ràpid i el lligo amb el candau i amb les meves claus i tot. Com heu vist, al Xavi li agrada molt anar en patinet. També els hem preguntat si voldrien canviar de transport. Això ens responia la Ison. Doncs la veritat és que amb el cotxe estic amb la meva família i també estaria, però estic més còmoda allà. Sí, jo crec, no, perquè jo crec que amb el patinet ja em va molt bé. Amb les bici també estaria bé, però és molt gran, llavors no cabrien moltes persones. I tu, com vens a l'escola? Si podeu, us recomanem venir a peu. Sense embuts. I tu què mires? Vol dir que mireu a la tele. Comencem la tertúlia televisiva recomanant un nou canal de televisió que està ple de propostes genials per tots vosaltres, l'SX3. No només el podreu veure a la tele, sinó que també podeu buscar-ne els episodis a les sèries que fan al seu web i a les aplicacions. Alguns de nosaltres ja som seguidors d'alguna sèrie que han estrenat, com per exemple Haikyuu. Haikyuu és una sèrie molt divertida que es pot trobar a l'SX3, concretament a l'X3. Us la recomano molt perquè és molt divertida i va sobre voleibol. Alguna proposta més, Oriol? Sí, mira, SX3 té molt bona pinta. A més, hi ha moltes sèries que estan adaptades als bastant més grans. També estava molt bé el Super 3, però SX3 és una innovació molt divertida. El minut de glòria. I ara el minut de glòria. En aquesta secció donem espai a tothom que tingui alguna cosa a dir. Una idea, un suggeriment, una proposta, una experiència, un sentiment, un agraïment. Avui el minut de glòria és per l'Ariadna Ballonesta. Aquest diumenge és el meu aniversari i d'aquí poc serà el del meu germà Jan de P3B. I acabem amb la cançó de la setmana, Supermercat, l'última novetat de Lil Dami. Sempre vaig a pressa,
Culpo dels meus errors, el signe zodiacal. La cançó de la setmana. Heavy, sembla un guió de pel·li. M'he enamorat de cop entre sucs i refrigeris. Mira quin misteri, el que em fas té molt de mèrit. No et coneixia i ara volo com globo d'heli. Però quan soni aquesta cançó, entre els avisos de les promocions, tinc una oferta i no pots dir que no. M'he enamorat al supermercat, puja la calor, la secció del congelat. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que us hagi agradat i si teniu alguna proposta pel programa ja sabeu on trobar-nos. La setmana que ve més coses. I recordeu... I recordeu, a l'escola, a casa, amb la família, amb els amics, parleu sense embuts. Fins aviat! Sense embuts, un programa pensat, creat i produït pels alumnes de l'Escola Mogent.